La Terra té un camp magnètic que és diferent segons la latitud on estiguis. Qualsevol cosa que distorsioni això doncs, els fa desorientar-se. Per tant, antenes, qualsevol altra font de radiofreqüència, coses d'aquest tipus, sens dubte els desorienta, però fan falta estudis més específics per saber fins a quin punt això és perillós. De tota manera, si combinem la desorientació per les antenes, el cas de les llums a la nit, els edificis de vidre, els molins de vents, les plantes eòliques, tot això, realment la mort per causes antròpiques, que en diem per causes humanes, és absolutament brutal. Esto me da mucha pena. Me da mucha pena. El pobre pajarito muerto. Ay, estás jodido, güey. Taco está muerto. ¡Está vivo! Oh, pobre. Ha muerto.
en època de migració els despista completament. És un sistema d'orientació per les estrelles, tots els migrants nocturns, sobretot en nits de boira. Es desorienten, es perden i moltes vegades anant cap a aquella font de llum, a més, impacten amb algun edifici o amb alguna estructura i es moren. En el cas de les Torres Bessones, quan es van destruir, i van fer aquell memorial a baix, que van posar uns focus que simulaven d'alguna manera les torres, i era un homenatge a les torres, doncs bé, va ser encendre aquells focus i ocells començar a morir durant l'època de migració perquè eren atrets per aquells focus, començaven a donar voltes al voltant d'aquella llum i acabaven caient esgotats i morts, doncs senzillament d'esgotament. El fet de que treballin en grup és bastant freqüent. L'estol sap el camí de la migració, però els ocells actuen en grup si individualment a l'ocell li va bé actuar en grup. Ajuda els altres, però sempre i quan els altres l'ajudin a ell. La selecció natural és implacable. Si l'individu no sobreviu, l'individu no serà capaç de reproduir-se, i si no aconsegueixen reproduir-se, a més, l'espècie s'extingirà.
per alimentar tota la població, doncs un dels plans era tindre el màxim de productivitat agrícola possible. I els pardals es menjaven gra, llavors van decidir eliminar tots els pardals. Els obrers sortien de les fàbriques, els funcionaris sortien de les oficines, els mestres, els nens a les escoles. Van matar milions de pardals, a fer es calcula més de 2.000 milions de pardals. Però llavors va arribar la primavera i resulta que els pardals poden ser granívors durant la major part de l'any, però a l'època d'alimentar els pollets s'alimenten d'insectes. Al no haver pardals en aquell moment van proliferar les plagues d'insectes de tot tipus que devoren les collites. Les collites es van arruïnar totalment i va haver una hambruna terrible amb malalties i molta gent literalment morint de gana. Un món sense ocells seria un absolut desastre, un absolut desastre. La cara, fíjense. Esto me da mucha pena. Me da mucha pena. El pobre pajarito muerto. Ay, está escalofrío, güey. Hasta acá está muerto. ¡Está vivo! Pobre, ha muerto. ¿Qué fue? No sé, estaba así. Yo creo que no sé si lo mató el gato. Porque yo creo que murió por envejecimiento porque tiene bigotitos.